Tanco els ulls i veig per fi un món que està esperant-me a mi. Un món que desitjo per mi. Més enllà de la foscor, en un lloc que no he estat mai, però que sento que és casa meva. Podran dir que estic boig. Potser diran que he perdut el nord. M'és igual si pensen que és una bogeria. Junts podrem dissenyar el nostre món. Allunya't del Phineas. Oblida't d'ell. Charity! No! No marxis! Phineas, on estàs? Marxem. No el tornaràs a veure més. Charity, on ets? Phineas, Phineas! Charity, on estàs? Estimada Charity, avui t'he escrit la primera carta. Espero que la rebis. Estimat Phineas, he rebut la teva carta. Estic segura que els nostres camins es retrobaran i tard o d'hora ens trobarem i podrem compartir els nostres somnis. Estimada Charity, ja han passat més de 10 anys, però no importa quants ens passin per tornar-nos a trobar. Lluitaré i faré el possible per trobar-te allà on estiguis. Estimat Phineas, tant si és molt gran com si és petit, porta'm amb tu fins l'infinit. Milions de somnis per al món que junts farem. Milions de somnis que ens fa estar despert. Milions de somnis pel món que junts farem. Escolta, qui volem anar?